Gas Natural t'ofereix aquest programa. Instal·la el benestar a casa teva. Gas Natural. Fet i dit. Com esteu? Bona nit. Avui han tocat sostre les temperatures a bona part del país. El dia més àlgid pel que fa als termòmetres en aquesta onada de calor que ha esquivat Barcelona ha afectat sobretot l'interior i el nord de Catalunya, no pas al litoral, però avui hem tingut una sorpresa, ho repassarem, i és que la temperatura s'ha disparat a mitja tarda amb màximes que han superat fins i tot els 35 graus. Demà ja veieu dia doncs, amb temperatures força més contingudes. I vegem primerament imatges, en aquest cas, accelerades d'aquesta tarda, una tarda marcada per aquests núvols als mitjans que encara hi són presents ara mateix al nostre entorn, uns núvols que de fet es veien barrejats amb aquesta pols en suspensió del desert del Sàhara i que de cara doncs, a la tarda, a últimes hores, fins i tot han deixat escapar quatre gotes, en aquest cas acompanyades de fang per aquest, doncs, aquesta pols que, insistim, tenim ara mateix en suspensió. I les temperatures s'han disparat de forma doncs, transitoria. Hem tingut uns dies en marinada que la mantingut dels termòmetres està en ratlla, no hem passat gaire dels 28-30 graus, però avui a mitja tarda s'ha tallat la marinada i en aquest cas ha entrat vent de l'oest, molt més aixut i rescalfat. I atenció, les temperatures màximes que han superat els 35 graus al nord i també cap al centre, de la ciutat. I a prop de Collserola s'hi han acostat la més alta, la Berneta, pràcticament 36 graus. També a Badalona, 36 de màxima. La temperatura més elevada des de l'agost del 2010 en aquest observatori i a Barcelona, doncs, molta variabilitat. Més calor, com vèiem, en aquest àmbit, però, en canvi, a prop de la façana costanera, temperatures que no arribaven ni a la marca dels 30 graus. Tot plegat, ja va de baixa. De fet, ho analitzem a través de la imatge global del Meteosat. Ens fixem en aquesta massa de núvols, que ara mateix encara està creuant Catalunya. De fet, estem pendents d'algunes eh, nuvolades, algunes tempestes que podran afectar diversos sectors del país aquesta propera nit matinada. De cara a demà, doncs, en aquest cas, estarem pendents també d'aquesta bombolla africana que començarà a marxar lentament. Avui teníem pràcticament 25 graus de temperatura a 1.500 metres a la vertical del nostre país i demà doncs, començaria a min baix aquesta temperatura i, de fet, de cara a divendres, temperatures de 15 graus a 1.500 metres, per tant, pràcticament temperatures del tot normalitzades. Així doncs, en perspectiva, el que us dèiem, una nit encara marcada per aquests núvols, no descartarem la possibilitat de forma intermitent d'alguna gota o algun ruixeret breu, acompanyat de fang. Recordeu, les temperatures aquesta nit pujaran, serà la nit més suau de la setmana, la mínima difícilment baixarà dels 24 a 25 graus a Barcelona, a nit una mica de mal dormir. I demà un dia doncs, ja més estable, més tranquil, farà més sol. La mesura que passa el matí s'ho grans clarianes. Tarda, però, més entarbolida, núvols en alts i mitjancs. No esperem pluges i, el més important, aquestes temperatures que ja no pujaran tant, màximes que difícilment passaran dels 29 o dels 30 graus. A la resta de la regió, també doncs, un dijous, en conjunt molt més estable, més tranquil, menys calor. Avui estan assolides 35-37 cap al Vallès Penedès. Alguns núvols no fins a la tarda, temperatures 2-3 graus més baixes. Pel que fa a la resta del país, doncs un dia també més estable, sense precipitacions, només amb algun ruixadet breu a la tarda vespre cap al nord del Pirineu, baixaran les temperatures entre 3-4 graus de mitjana, encara farà calor, però compta. I a cada sobres dies, el més destacable, les temperatures que es normalitzen pràcticament del tot, de divendres, dissabte i divendres a la tarda vespre, amb possibilitat d'algunes tempestes fortes al centre i especialment cap a l'oest del país. Per tant, doncs, una nit tranquil·la, però amb temperatures que difícilment baixaran a Barcelona dels 24 als dels 25 graus. Que vagi molt bé i que passeu una bona nit. Gas Natural t'ha ofert aquest programa. Instala el benestar a casa teva. Gas Natural, fet i dit.